El grup de teatre de Camós i el grup de Porqueres, Udols de Llop, han estat els guanyadors de la primera edició dels Premis Rossend Gifra. Es tracta d'uns guardons culturals que premien filmacions, teatre o cant i que volen ser un homenatge al veí de Porqueres, Rossend Gifra, que va morir fa poc més d'un any. La convocatòria es va obrir la primavera i es podien presentar qualsevol persona a nivell individual o en grup. L'únic requisit era que havien de ser amateurs. Els premis eren en metàl·lic i consistien en 300 euros pel primer classificat, 200 euros pel segon i 100 euros pel tercer lloc. En tercera posició van quedar els germans Guillem i Mireia Colomer, que van interpretar una cançó. Les quantitats del primer i segon premi es van ajuntar i es van donar 250 euros al grup de teatre de Camós i al grup Udols de Llop de Porqueres. Els premis es van entregar aquest cap de setmana passat a la biblioteca Carles Fontserè de Porqueres.